Així serà el nou Son d'Oreta, el futur centre sociosanitari de referència a Balears. Segons el projecte arquitectònic, aquest espai serà el més gran d'Espanya dedicat a l'atenció, a la cronicitat i a la població envellida. Les obres, que poden començar el mes de març, duraran uns 3 anys i arrencaran en la demolició de part de l'antic complex per construir l'edifici A, que imitarà la forma semicircular de l'antic. El total del pressupost per al Son d'Oreta supera els 178 milions. I l'altra notícia sanitària del dia és que dimecres, dia 8 de febrer, ja no seran obligatòries les mascaretes dins del transport públic. Ho ha confirmat la ministra de Sanitat, Carolina Darias. El Consell de Ministres ho aprovarà el dimarts 7 i entrarà en vigor el dia següent. Es manté, però, la protecció obligatòria als centres sanitaris. Bon dia. I en matèria laboral, Balears va tancar l'any 2022 amb més de 570.000 persones fent feina. Són 33.000 ocupats més que al final del 2021. Això representa un 6% més de treballadors ocupats, segons l'enquesta de població activa del darrer trimestre, que s'ha fet pública avui. Tot i que s'han perdut molts llocs de feina d'ençà que es va acabar la temporada turística, les illes han viscut un revifament de l'ocupació durant el 2022, que l'administració justifica per l'aplicació de la reforma laboral. Mentrestant, la patronal CAEP insisteix que es manté l'estacionalitat de la nostra economia. I la població juvenil és una de les més afectades per l'atur a Balears. Així és un sector, el dels 15 als 29 anys, que perd pes a les illes. A Balears no arriben a 200.000 persones. Això és el 16,6% de la població illenca. L'illa que més joves ha perdut en proporció ha estat Eivissa, que en 20 anys ha passat de ser la més juvenil de l'arxipèlag a la que manco joves té. El Col·legi d'Enginyers de Camins, Canals i Ports de Balears demana celeritat a les administracions a l'hora d'executar projectes que estan en tramitació. Són infraestructures com la de la variant del torrent de Ses Planes, a Sant Llorenç. El col·lectiu creu també que és necessari acabar el segon cinturó de Palma i espera que el traspàs de competències de costes a la comunitat millori l'embòs que, diuen, hi ha en aquesta administració. Aquest és el moment, l'instant de la detenció del presumpte autor de l'atac de nit al Jazires. Jacint Canza, de 25 anys, ha estat arrestat per presumptament apunyalar un escolar i ferir un capellà i altres tres persones. L'home, que estava en situació irregular des del mes de juny, roman a dependències de la policia en espera de passar a disposició judicial. I una part del patrimoni artístic del pintor eivissenc Rafael Turcosta ja és en mans de diferents administracions de l'illa. Els seus fills han donat 4 obres al Consell Insular, l'Ajuntament d'Eivissa i el Museu Contemporani. Són aquest collage sobre tela i unes altres 3 pintures propietat de l'artista desaparegut el 2020. Avui visitarem el que va ser el seu taller i on ara es recullen les més de 500 obres del pintor que va néixer al